atents i volem aprofundir una miqueta més amb tot el tema de la vacunació, que aquest sembla que hem pres un revolt, una revolada a l'hora de parlar-ne, i és que el 22% dels catalans, són estadístiques que vaig a mirar, evidentment, un de cada cinc ha rebut una dosi de les vacunes contra la Covid-19, el 8% ja té la pauta completa necessària per continuar amb la immunitat, s'ha accelerat la vacunació de les persones entre 70 i 79 anys, s'ha començat a vacunar amb totes les capacitats possibles ara mateix de vacunació, i en volem parlar de tot això per posar una mica de pausa i una mica de coneixement amb el doctor Carles Rodrigo, que és director clínic de pediatria i vacunòleg de l'Hospital Germans Trias i Pujol. Doctor, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. A vegades cal, no?, posar això d'una mica de pausa i coneixement, sí, sí, perquè sembla que tothom sap de tot ara mateix. I tant. Sí. Doctor, com valora aquesta l'estratègia que ara s'està fent d'accelerar aquesta vacunació entre els 70 i 79? Bé, perfecte. Es necessita, no? Quan més gran és la gent, més riscos té, no?, de si agafa la malaltia, la Covid, que sigui greu, llavors és importantíssim vacunar la gent de més de 70 anys, importantíssim. És important també posar aquestes primeres dosis ja... Sí, sí, bueno, la primera és la obligatòria, no hi ha segona, sinó hi ha primera, això segur, i la primera dosi és enormement efectiva, al cap de 12-14 dies de la primera dosi és pràcticament igual efectiva que la global, el que passa és que les dues, quan es necessiten dues, es prolongarà més en el temps, però la primera dosi és molt, molt, molt efectiva. O sigui, amb la primera ja es nota... Sí, segur que a partir, ja dic, de les dues setmanes més o menys de la primera dosis estem pràcticament protegits de malaltia greu, molt greu, segur. El ritme s'ha accelerat, com deia, en les últimes setmanes, s'accelerarà encara més quan arribi aquesta monodosi, que és la Janssen. Quines particularitats té aquesta vacuna? És una vacuna molt semblant a la d'AstraZeneca en quant a que és un vector, és un virus, un adenovirus, una vacuna que ha demostrat molta eficàcia, com totes les altres, totes són molt, molt, molt eficaces per evitar malaltia greu, que és el més important, i mortalitat pràcticament total, i que té aquesta peculiaritat que en principi amb una dosi única és suficient. Ja veurem si s'haurà de donar dosis de reforç, de record més endavant, però a primera instància és eficaç, com són les altres, amb una única dosi. El que passa és que aquesta sembla que dura més l'eficàcia, per tant no es preveu a curt termini almenys una segona una dosis, una molt bona vacuna. Per altra banda, estem parlant de l'EMA, parlem de que defensa posar la segona de la dosi d'AstraZeneca als que van rebre la primera, manté la recomanació de separar les punxades entre 4 i 12 setmanes, és així? Sí, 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 sí. L'única cosa que no es fa bé en el tema vacunes és no seguir les recomanacions de l'Agència Europea del Medicament, la EMA. No hi ha ningú, a tota Europa, no hi ha ningú que tingui més documentació, més coneixement, més capacitat de dictar. De fet, és l'organisme que ens hem dotat, els europeus. Sembla, jo no puc entendre com els països, tots els països, és molt curiós perquè tots ho fan, prenen altres decisions i es prenen decisions contràries al que diu l'Agència Europea del Medicament. És absolutament incomprensible, absolutament. Però, per exemple? No, això, per exemple, haver parat la vacuna d'AstraZeneca. La vacuna d'AstraZeneca, l'Agència Europea del Medicament la segueix recomanant, no només a la segona dosis, no, a totes les edats i en tot moment. Mai ha dit que es parés. I s'han perdut temps fantàstics, no? Però, bueno, curiós, molt curiós. Curiós, i per vosaltres... Sí, però nosaltres, per mi, fatal, no? Perquè ja dic, clar, perquè és l'organisme de referència, o sigui, sempre hem dit i hem cregut el que digui l'EMA, farem. No hi ha altra millor opció. La setmana passada també es va parlar sobre la separació, aquí n'havíem parlat alguna vegada també, entre la primera dosi de la Pfizer i Moderna i la segona, per exemple, Argimon apostava per retardar aquesta segona dosi per poder administrar la primera amb més celeritat, diguéssim, i des del Ministeri de Sanitat han dit que no, que se segueixi la pauta de 3. Sí, posar més espai entre la primera i la segona dosis mai és un problema, mai és un problema, i de fet, habitualment és un benefici, sempre i quan la primera dosi sigui suficientment eficaç durant un temps, el temps que triga a posar-se la segona dosis. I això està garantit. I això és el que va passar amb la vacuna d'AstraZeneca, que va ser de la primera que vam parlar, que es va demostrar que era més eficaç quan es trigaven 2-3 mesos que quan es trigava només un mes en posar la segona dosis.
I això és l'habitual en pràcticament totes les vacunes. Amb la qual cosa és obvi que encara que no s'hagi estudiat, encara que no s'hagin fet anàlisis, i aquesta és la raó, no? La raó és de purisme, no? Dir, home, és que els assajos clínics només s'ha mirat en 3 o 4 setmanes de diferència. Ja, però això sabem de sobres, no? En el món de les vacunes, les vacunes totes al fons responen igual, no? O sigui, es posa un estímul perquè el cos produeixi anticossos, no? Defenses, i aquestes defenses es poden produir encara millor quan ha passat una mica més de temps, no? Per la qual cosa no hi hauria cap problema en trigar 8 o 12 setmanes entre la primera i la segona dosis de qualsevol. Perquè, a més, Emma, ja marca aquesta franja. No sí. Que ens estiguéssim saltant. No. En el cas de la vacuna d'AstraZeneca està claríssim. La veritat és que en el cas de la vacuna de Pfizer i de Moderna, no sé amb seguretat quina és la franja que marca, crec que sí, que són fins 42 dies, no? O sigui, que són més o menys un mes i mig, 6 setmanes o així, però en aquest cas estic segur que sí. No estic segur de què diu l'EMA, però si se li consultés l'EMA, ja li puc dir que diria que cap problema. Segur. Doctor, ara dèiem, es posa la primera dosi, redueix el nivell de col·lapsar, diguéssim, malaltia greu o fins i tot mort. Sí. També impedeix el contagiar, per exemple? Sí. No de forma tan definitiva com evitar morts i malalties greus. És algo que està encara per demostrar, però sí que s'ha demostrat, per exemple, en alguns jocs, al Regne Unit, a Israel, ha disminuït espectacularment la tassa de contagis des que la gent s'està vacunant. La qual cosa, d'una manera més directa o més indirecta, si la gent està vacunada, no contagia tant, disminueix. No evita absolutament, no, això no, però disminueix molt. Perquè, com a mínim, el virus està menys temps al nas, no? Menys temps per contagiar i probablement també hi ha menys quantitat, per la qual cosa també és més difícil que contagi. Menys càrrega viral. Sí, menys càrrega viral, exacte. Totes les vacunes que tenim aquí a Catalunya també són efectives, perquè me'n recordo que un dia parlàvem de les variants, no? De com podia variar. Sí. Aquestes vacunes són efectives també amb les variants conegudes fins ara? Per evitar malaltia greu i mortalitat, sí. Us fa patir? Els vacunòlegs, de dir, ostres, i si entra una nova variant o això no es contempla? Això sempre ha pogut passar i, bueno, doncs, si en algun moment estem ben preparats per resoldre-ho, és ara, perquè sabem com fer, no? Sap com fer en molt poc temps vacunes noves preparades per la nova variant. O sigui, a mi no. Pot preocupar a curt termini i des d'una perspectiva epidemiològica o inclús política, però del punt de vista de la vacunologia, ja dic, això segur que ha passat amb el sarampió, amb la polio, però mai ho sabíem veure, no? Perquè no teníem aquestes eines per saber, i al final tot es controlava. Imagini's ara que a sobre ho podem conèixer i ho podem controlar. No. Ho resoldrà, cap problema. En quins països ens hem d'emmirallar? Perquè a vegades critiquem el procés de vacunació. Ja, sí. En quins països ens hauríem d'emmirallar? A vegades es critica també, i n'hem parlat aquí, es critica per criticar. Sí, tant. Molt. Ho estem fent bé? O ens hem d'emmirallar en altres processos? A veure, ens hauríem d'emmirallar a les recomanacions de l'Agència Europea de Medicament. Això és el que hauríem de fer. El país que ho ha fet millor, al meu gust, és el Regne Unit. Perfecte, no? Sempre que es pot dir, bueno, ja, és que és la seva vacuna, bueno, serà la seva vacuna, però ho han fet molt bé. No? Van començar molt malament, no? Fent moltes coses estranyes, però en les qüestions de vacunacions, que no m'estranya, perquè tenen magnífics experts en vacunologia, bueno, han fet una vacuna, imagina't si són bons, i experts en epidemiologia i en tot, són fantàstics. I després, bueno, sembla que ho han fet molt bé, el que passa és que aquests són altres mitjans, que són els israelites, no? Els israelis, perquè han pagat més, han tingut altres, han fet altres coses, no? I és un país diferent, però el Regne Unit ho ha fet molt bé. Es podran, ara parlem de 70-79, parlàvem de la gent gran,
gent jove, adolescents, quan es preveu que pugui acabar arribant? Sí, sí, de fet ja comencem ara separat perquè parcialment amb els entrebancs que les ha passat les vacunes, però estem a punt de començar assajos clínics i han començat alguns assajos clínics de vacunes per sota de 18, 16 i anirem baixant i sí, clar, clar, que es podran vacunar. I s'han de modificar respecte a si són menors amb la vacuna que s'administra? No, simplement s'han de comprovar la seva eficàcia, que segur que es demostra, i la seva seguretat, que tot fa indicar que també es demostrarà. Sempre van després pels nens, després que els adults hagin de demostrar que no hi ha problemes i que és eficaç. Carlos Rodrigo, i com a expert en vacunologia, com es viu aquest procés a nivell professional? Com esteu vivint? Com està vivint aquest procés en el qual apareixen vacunes, en el qual es reacciona tan ràpid, s'investiga tan ràpid? Miri, hi ha moltes impressions diferents. Una, diria, la més important, és boníssima, espectacular, espectacular la ciència, espectacular el que es pot fer si es vol. Sempre ara posem l'exemple. A la malària ningú ha volgut fer una cosa similar, perquè no ha interessat tant. En aquesta interessat afectava gent de països rics, com sempre, i s'ha pogut fer una cosa que era impensable. Tenir vacunes, molt diferents vacunes, de diferents tipus, i en un temps absolutament rècord. Quan es critica, em costa entendre que es critiquin les companyies farmacèutiques. Es pot criticar el missatger, el que havia de preparar les capses perquè anessin a un lloc determinat o el que no va pensar que, a més de fer vacunes, hauríem de posar-la en un cristalet, en un got, i això, Però a mi em sembla quasi indecent que es critiquin les farmacèutiques que han fet aquestes vacunes. És que és indecent, que és brutal el que han fet. Aquesta és la impressió la més bona. La més estranya és totes aquestes decisions caòtiques, d'ara sí, ara no, ara aquestes edats, ara les dones, els homes... Però què estan fent? Això, crec que ho fa gent que no sap de vacunes, que no entén el que és la immunitat, que no ho entenc, però si ho entengués, no farien aquestes coses tan estranyes que, poden donar por, poden crear incertidumbres, ostres, i això què està passant? Quan s'ha dit la bona, les dolentes, la barata... Miri, la més barata és perquè cobra menys i perquè la fa a preu de cost. No és perquè sigui pitjor, sinó al contrari. Jo diria que és moralment del llarg la millor. I després no es poden comparar perquè expliquen coses diferents les eficàcies d'unes i altres. Totes són, totes, les que hi ha ara a Europa, totes són 100%, pràcticament 100% eficaços per evitar la mort i per evitar formes greus. Que una sigui una mica més eficaç que altra en què et contagis o no, si aquest contagi no et fa res important, escolti'm, aquest no és un problema, no. Les vacunes les volem perquè la gent no es mori i que per la gent no vagi a cures intensives. Aquestes són les raons fonamentals. I aquestes, totes les nostres vacunes, totes les que tenim, ho aconsegueixen. Amb mínims riscos, amb efectes indesitjables, adversos, absolutament petits en quantitat, molt petits en quantitat, en comparació amb el que estan evitant de malaltia i de malaltia greu. Per això, és boníssimes notícies, però sorprenent els lius, el missatge d'embolic que s'envia a la població i que entenc que doni de vegades incertidumbres, però no tenen raó. És quan agafen els micròfons, persona amb desconeixement. Ja, sí. Carlos Rodrigo, director clínic de pediatria i vacunòleg de l'Hospital Germans Trias i Pujol. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies per tornar-se amb nosaltres. Molt bé, moltes gràcies per permetre'm parlar. Doncs aclaridor aquesta conversa amb el doctor Rodrigo. Fem una petita parada i tornem de seguida. Fins ara mateix.